Durant 800 anys, l'Orde de la Mercè ha lluitat per la llibertat i la dignitat de l'ésser humà. Des dels inicis del segle XIII, Pere Nolasc va lliurar la seva vida i els seus béns a la tasca d'aconseguir la llibertat dels presos cristians que patien la monstruositat del captiveri. És la nit de l'1 al 2 d'agost de 1218, quan se li manifesta la Verge per encomanar-li la creació d'un orde dedicat a ajudar i a alliberar els cristians captius, que patien fins al punt de perdre la seva fe. Així, a la catedral de Barcelona, i sota el patrocini del rei Jaume I i el bisbe Berenguer de Palou, reben com a símbol del seu patronatge l'escut del rei d'Aragó i la creu blanca de la catedral de Barcelona. Així neix l'Orde de la Mercè. Els mercedaris crearan convents i esglésies, però, per damunt de tot, dedicaran la seva vida a la redempció dels captius, arribant fins al màxim sacrifici. L'absolut compromís dels mercedaris es fa evident amb el quart vot, el de donar la pròpia vida per la llibertat i la redempció dels captius. Més de 60.000 persones van ser redimides fins al segle XIX i molts mercedaris van lliurar la vida per ells. Aquest clam de llibertat, aquesta aposta per l'ésser humà i per donar la vida a caritat, continuen avui en cada mercedari que lluita per acabar amb les formes de captiveri que succeeixen en el nostre món. Contra l'opressió i la degradació de l'ésser humà. Contra els principis i sistemes que s'oposen a l'Evangeli. Contra tot allò que posa en perill la fe dels cristians. L'arribada al Nou Món va expandir l'orde arreu del planeta, creant comunitats mercedàries i noves províncies. Avui dia, amb 9 províncies, l'Orde està present a 4 continents i 23 països. En les seves 158 comunitats, prop de 600 sacerdots, germans cooperadors i professors devots temporals duen a terme el treball pastoral i l'obra social de l'Orde. La tasca dels mercedaris es desenvolupa a les parròquies, esglésies i santuaris, però molt especialment estan al costat de la gent que pateix, ja sigui a l'interior de les presons o donant refugi en llars d'acollida a expresos, joves en risc d'exclusió social, emigrants i víctimes del tràfic de persones. També creant escoles, llars d'infants, centres de formació i menjadors que allunyen a les persones dels ambients de marginalitat. Mercè significa misericòrdia, caritat i ajuda. El compromís amb aquests valors ens fa entregar-nos als més desfavorits i invisibles de la nostra societat. Els privats de llibertat, els joves que viuen en la marginalitat, la gent sense recursos o les víctimes de l'inhumà tràfic de persones. Dia a dia, donem la vida de manera incondicional perquè la nostra és una aposta per l'ésser humà. Treballem prevenint les situacions d'exclusió, combatent la pobresa i donant educació i catequesi per a brindar un futur digne. Acompanyem els que pateixen. Estem al seu costat a les presons i en les situacions més penoses, oferint mediació i suport moral i espiritual. Ajudem a les persones a refer la seva vida, acollint-les, donant-los formació i permetent que es llaurin un demà de dignitat i de llum. Damos muchas gracias por su ayuda, que Dios los bendiga mucho y que nos sigan ayudando y apoyando siempre. Gracias. I és que avui, igual que fa 800 anys, la teva llibertat ens compromet.